Hola, avui us vinc a mostrar la solució SpeechLife Professional. Avui farem un document de pèrit d'assegurança. Haurem d'anar a la secció Templates i escollir el document que volem fer. I gravarem l'àudio per completar aquest document. Bon dia, l'objectiu d'aquest informe és determinar les causes de l'accident que va tenir lloc en una casa unifamiliar a València, corresponent a l'expedient EXP-2026-4587. Segons la informació recollida, l'assegurat va detectar l'incident el 3 de juliol de 2026 quan va observar una acumulació significativa d'aigua a la cuina, al passadís i a la sala d'estar. Immediatament va tancar el subministrament general i va informar l'incident a la companyia d'assegurances. Durant la investigació, l'assegurat va declarar que no havia detectat anomalies prèvies a la instal·lació. De la mateixa manera, el personal tècnic va confirmar l'existència d'una esquerda en una mànega flexible situada sota l'aigüera de la cuina. La inspecció tècnica es va dur a terme el 5 de juliol de 2026. Durant la visita es va examinar la instal·lació afectada, es van fer fotografies, es van fer mesures d'humitat i es va analitzar el component danyat. Es van observar danys per aigua a voreres, mobles i parets propers a la zona d'origen. Com a prova es van recollir fotografies, informes d'assistència, factures de reparació, documentació de la pòlissa i l'article danyat. Les mesures van confirmar nivells elevats d'humitat a les zones afectades. La hipòtesi principal considerada era la ruptura causada per l'envelliment i el desgast de la mànega flexible. També es van analitzar altres possibles causes com defectes de fabricació o intervencions de tercers que es van descartar per manca de proves. Després de l'anàlisi tècnica realitzada, es conclou que l'origen de l'accident és la ruptura accidental de la mànega d'alimentació de l'aigüera. Els danys observats són compatibles amb una fuita contínua d'aigua durant diverses hores. Com a conclusió final, es determina que l'accident va ser una conseqüència directa del deteriorament progressiu d'un component de la instal·lació hidràulica sense proves de manipulació externa ni responsabilitat de tercers. Aquesta conclusió justifica tècnicament la causa identificada i l'avaluació posterior del dany. Una vegada guardat l'àudio, li donarem al botó Generate i completarà el document amb la informació de l'àudio. Una vegada fet el document, es pot exportar com document Word, PDF o TXT i es pot treballar amb ell de totes maneres.